Hola, avui us explicaré un secret dels mags. Aquest és el joc de la carta juganera. Es diu així perquè entre aquestes cartes n'hi ha una que és molt juganera. Jo ara us les ensenyaré i segur que vosaltres veureu de seguida quina és la carta juganera. Jo tinc aquí aquestes cartes i, evidentment, la juganera és aquesta que està cap per avall. I quina és la seva manera de jugar? Doncs mira, jo la poso entre les altres, cara amunt, tanco, però aquesta carta, ella, cada vegada es gira. És curiós perquè és la carta juganera. Mireu, jo la poso en la mateixa direcció que les altres. Però és tan juganera que simplement que les conto i ella torna a girar-se. Només hi ha una manera de que la carta, clar, ara l'he posat així, ara no es pot girar perquè està aquí a la vista, però ara ja no es veu. I segurament la carta, molt probablement, Bé, clar, quan la carta està agafada i no es pot girar, llavors el que fa és que encomana amb una altra carta les seves ganes de jugar. Però després jo tinc aquí les cartes i aquesta sí, aquesta és la juganera per excel·lència. Llavors, fixeu-vos, si jo la poso cap per avall, aquí, només al comptar-les, la carta de seguida torna a estar en l'aire. Només hi ha una manera d'aconseguir que no es giri. La poso aquí. I ara podem comprovar que la carta... Bé, ara s'han girat totes, menys una, i això em permet explicar-vos el secret dels mags. Perquè aquí tinc les cartes, que totes són 3, i aquesta, perquè tot ha estat un miratge, ja que els mags fem servir miralls. I aquest és el secret del joc de la carta juganera.